transmetre exactament i sense talls allò que ens pot captivar d'una persona, allò que voldríem dir sempre i que no ens atrevim a dir mai, tot just donant-li el color adequat. Eixe color de perfecta mesura el dona el següent poeta. Ell és Enric Sans. Enric, en el seu poemari, recull uns poemes novells i tendres que conviden a fer un tast i a viatjar per diversos indrets físics i onírics. Del seu llibre El plany de les lletres ferides, avui vos presentem Poema explícit. Escoltant música, podem sentir millor. Així prenem junts el darrer glob de vi, estant prop de tu, on el món és tan sant, deixem volar la imaginació d'or. Tanca la llum, sent el deler abraçador, sent com nostre guerrer soterra el seu glavi i esdevé boig en mossegar el teu llavi i percep la immensitat de la mar, blavor, embriagar-se de tu. Junts seurem arrupits. Noia de vidre, agafa'm fort de la mà i t'encaronaré amb tendresa els cabells teixits. Ebri de tu, tendre, et besa els pits, abraça-m fort, necessite de tu, ja. Hàbits d'afecte fem l'amor, com uns bandits.